vaig escoltar un programa a la ràdio a l'Islàndia i al escoltar la idea de la cursa, qui ho organitzava, la relació que tenia amb els centres penitenciaris, doncs em va cridar molt l'atenció, em va agradar molt el projecte i em vaig apuntar per això. Molt, molt bona, la cursa espectacular, moltíssima col·laboració i gent amb ganes i molt maca tot. Bueno, tothom molt maco. Aquesta és la primera vegada per col·laborar amb la causa i per ajudar a un dels seus germans i amic. Home, molt bé, la veritat que una mica les pujadetes es notaven, però bé, ha estat bé. Per solidaritat i per, bueno, per passar-m'ho bé, sobretot, com sempre, totes les curses. Com sabeu, és molt positiu, és una organització que el que fem és integrem a la persona amb discapacitat al món de l'esport, sobretot al running. I anem a carreres populars on el que volem és integrar aquestes persones perquè visquin la mateixa sensació i sentiments que tenim nosaltres quan anem a una cursa. A nivell esportiu, preciosa, perquè la veritat és que tenim sort de gaudir d'una població com Sant Esteve, amb un entorn idíl·lic, el recorregut molt, molt apropiat, molt bé, molt adequat a les característiques de la gent i la veritat és que fantàstic de poder córrer a Sant Esteve. La veritat és que és per treure's el barret, aquest tipus d'iniciativa i la gent que va darrere i que arrossega i ens hauríem de bolcar tots. Són iniciatives fantàstiques que hem de seguir promocionant, que hem d'apostar i la veritat és que és de felicitar. Només dir-vos que com a director general de serveis penitenciaris em sento molt orgullós i emocionat de veure una iniciativa com aquesta, no? Que interns i professionals doncs hagin organitzat aquesta cursa en benefici de la investigació del càncer infantil.